Sí. Necessito un transport. Not much. Aconsegueixi 5 milions en bitllets de 100 no consecutius. Té dues hores, senyor Bellings. Em vas prometre que no permetries que ningú fes mal. No prometis el que no pots complir. No ho faig. És més concedit. On és el meu fill? L'únic que intenta recuperar en Jack ara mateix és en Frank. En Crawford? No, exactament. Era de les forces especials. Va liderar una unitat d'èlit especialitzat en cert i destrucció. Està refiat a mi. Està infectat amb un virus mortal. El nen es morirà. Qualsevol que li tiri l'alè es morirà. Se m'està acabant la paciència. Transporter 2. Divendres vespre. Només a IB3. La nostra Caixa de Balears t'ofereix cinema sense interrupcions. I tot seguit, el vaixell maleït.